molta emoció perquè se'n vagi ja, bueno, ja és el segon cop, ja estic acostumada una mica, però bueno, aquest any hi ha més nervis. D'alguna trucada puc fer, el que passa que la comunicació és molt difícil i només fa si són correus cada 2-3 dies i és molt més viable, sí. Per qualsevol regatista, una volta al món sense escales és el màxim, i a més a dos, no? Com van en doble, realment és un dels, que pot dir, l'Everest de la vela. No? Durant tota la volta a l'Antàrtida, fins a Cap d'Hornos, a Cap d'Hornos tornaran a remuntar el mític Cap d'Hornos, que és un dels moments també més difícils de la regata, després tornaran a remuntar l'Atlàntic cap a dalt, tornaran a passar els camps equatorials i després tornaran a entrar al Mediterrani a Barcelona. 3 mesos que seran realment molt durs.